Nosaltres a Barcelona Activa l'únic que vam fer va ser trucar per un tema d'Endesa. El tema de les subvencions és... perquè hem trucat a la Generalitat, al Departament d'Indústria, a tot arreu per veure quin tipus de subvencions hi ha a les petites i mitjanes empreses i no n'hi ha cap. Que resulta que, clar, quan hi ha eleccions i coses d'aquestes, tothom se li omple la boca parlant de les ajudes i de les subvencions a les petites i mitjanes empreses. Però a l'hora de la veritat, quan vas a veure què és el que hi ha, no hi ha res. O sigui, somos los gran olvidados de los políticos. Quan vam començar amb índex a nivell d'impressió, després d'haver presentat documentacions i tot, inclús per subvencions a la comunitat econòmica europea, que després no van arribar enlloc, quan vam trucar ens van dir que el que sí tenien era una subvenció de 50.000 pessetes, era l'època de les pessetes, per una pàgina web. Aquí han arribat moltes ajudes i subvencions de la comunitat, segur, però que s'han quedat tots a les butxaques dels de sempre, però que no arriben a les petites i mitjanes empreses.